Què tal? Molt bona tarda. Això és l'etapa Reina, una hora de ciclisme en català, Ràdio Molins de Rei. Sempre dic bona tarda i no és bona tarda, Roger. Ja sé que m'has fet la mirada com dient una altra vegada. És que és bona nit a Ràdio Molins. Bona nit, certament no hi pensava, Ah, no? Llavors, la mirada aquesta de... Altres coses. Ah, vale. Què he fet malament, ara? Tot bé, tot bé. Ah, molt bé, tu molt tot bé, bé. Lluís. Avui és Candelera, i si la Candelera plora, l'hivern és fora, per tant, ja podeu anar fent el canvi d'armari. Jo sempre tinc el dubte de si al matí fa sol i a la tarda plou, què passa? Clar. Que sempre passa una mica això, cada any. No, jo crec que la gent de Una missa... sola gota ja compta, no? La gent de missa, que era qui feia aquest tipus de pronòstics i de dites, es llevava a les 6 del matí i a les 12 del migdia per ells ja gairebé era la nit. Per Això tant, dir que no ha plogut. Pues llavors l'hivern és viu. Sergi, com estàs? Molt bé. Com ha anat la fira? Bé, però Ahir bé. et vaig veure de camí als vins. Sí. No, Bé. bueno, encara no hi anava. Anava a firar 4 coses així d'última hora. De menjar? Sí, bàsicament. Què és el típic que compres de menjar per la fira? Bueno, típic, així, mel, olis, embotits, formatges... Bàsicament això. Carreres, Alguna de vi i va caure també així cap a casa. I bàsicament això. Molt bé, molt bé. No he presentat el convidat que tenim de moment, n'hem de tenir dos. Nico Ramírez, com estàs? Nosaltres estem molt impacients, tio, perquè clar, el ciclisme, us presento una mica de què anirà el programa avui, El ciclisme és possiblement l'esport on la distància entre professionals i amateurs o aficionats és més petita o no existeix, cada vegada s'amplia més, no? Però està allà i llavors això et dona peu a moltes anècdotes ciclistes. Llavors, hi ha molta gent que té moltes anècdotes amb ciclistes professionals, a curses i tal, el que passa és que el Pogačar de les anècdotes possiblement siguis tu. Home, en tens unes quantes que les descobrirem durant el programa. Després vindrà el Sergi també, el Sergi Esteban, no? Que vindrà i ens farà una mica de show. A Ràdio Molins de Rei amb la Eli Arjona a les vies de so, també podeu estar escoltant Ràdio a l'Escala o Spotify o iVoox o el que vulgueu, escolteu el que vulgueu. El tema és que ens escolteu i sobretot que endevineu el primer joc que tenim amb el programa, que és l'emmascarat. No? Què és el que fas tu, Sergi? 3 pistes per endevinar? 4 pistes, realment. 4 pistes. 3 més 1. Doncs això, vinga, som-hi. Hem de fer un retorn de 15 dies, perquè la setmana passada vam fer especial des de lliure de gluten, no vam fer emmascarat, però fa 15 dies sí. Així que anem a resoldre què va passar a mitjans de gener. Doncs teníem un equip, era molt senzill, era un equip dels Països Baixos, de Jumbo-Visma, no? És un supermercat, El Jumbo sí. Jumbo sí. Jumbo. Visma què és? No és un supermercat. No tens idea, t'he enganxat aquí, no sé. Això ho tenim clar, que no és un supermercat. Bueno, doncs res, això, un equip, doncs era fàcil d'adivinar, tot i que no vaig posar potser els ciclistes més, aquí el col·lega del Wout van Aert o el Vinegar, per no donar tanta pista, marca la redundància, però res, Jumbo-Visma, ja veurem què tal aquest any, i anem passem a les sí. pistes d'avui. Som-hi. Pista 1. És de França, aquest equip. Pista 2. Destaco l'any 2001. I pista 3. 3 ciclistes que han estat, no vol dir que coincidissin en el mateix moment, 3 ciclistes que han estat en aquest equip. Lance Armstrong, David Miller, Christophe Laporte. Ja saps quin és, El Nico ja ho sap, Sí? no ho dirà en veu alta perquè sabem que els oients volen jugar també a les xarxes socials de la Taparrina. Ja sabeu, @LaTaparrina allà on vulgueu. Tenim pista visual també durant el programa en un moment incert. Esperem que no sigui tapant la cara del convidat, Sergi? Això ho hauràs de cuidar avui. Bueno. Tapo la teva, llavors. Sí, això perfecte. I això ho agrairà Això a celebrem, tothom. sí. Això ho agrairà a tothom, sobretot l'antivirus. Comencem amb el programa? Comencem amb l'actualitat? Som-hi. Vinga, va, som-hi.
Va, doncs tenim bastant Mireia d'actualitat. Benito! Tercera, Mireia Benito! Guapíssim. Podi World Tour, eh? Ojo, Ojo. I arribant en un grup reduït, definint l'esprint. Ràpida, eh? Sí, lluny de la victòria. Perquè eren més de 10, eh? Com? Eren més de 10 sprintant Sí. i ella tercera. Sí. I es col·loca molt bé, tio. Ho fa molt bé. Increïble, Sí. El nom sprinter Sí. dels països catalans. Sí. Hi ha bona teca, no? Hi ha bones carreteres. La coneixeu, a la Mireia, eh? Sí, no? Jo alguna vegada us he vist us havia vist amb els del Rapatxón amb la Mireia, por ahí. Va venir a fer el tall de cinta Home. de nostres. Ah, sí? Hòstia, que guai, que guai. Fa bastant de temps fa de temps, sí. I ara la Mireia, doncs mira, a Austràlia fent tercera, és el seu millor resultat en una prova World Tour, tio, un podi. Sí, venia de fer top 10 a la general del Santos Down Under la setmana abans, és a dir que, a més, ha fet molt de turisme, també. Sí. Això també ho celebrem. Sí. S'ho passa bé. S'ho ha i passat bé, sembla que s'ho ha passat bé. Mola perquè això es veu reflectit també en els resultats, també. Sí, vols dir que els que queden 50 s'ho passen fatal, aquella setmana a Austràlia, amb solet, estiu... No, però em refereixo que... Gent anar a tocar koalas per allà, és una cosa que he vist ja 50 vídeos de ciclistes tocant koalas, que no s'ha de fer. No s'ha de fer? No s'ha de fer. Bueno, és que... I cada any els toquen. I aquells koalas diuen una altra vegada a la setmana ciclista. Però vols dir que no és el mateix koala? Potser sí. Jo crec que és el mateix koala. És el mateix koala. Jo em referia que a la Mireia se la veu feliç i això es reflecteix amb els resultats. Hi ha més catalans a podis. Vols un altre podi? Sí. Àlex Molenar. Ole, tio. Àlex Molenar, eh? Ole. Caja Rural. Sí. Ojo, eh? Hem de parlar d'ells una mica Sí, també, perquè sí, l'actualitat potser no està en el podi d'Àlex Molenar, que sí, evidentment, Sí. un podi d'Àlex Molenar se celebra, però és que el Caja Rural se'n va al Tour de França. Bèstia, eh? Això És és bèstia, eh? tan surrealista com increïble com celebrat. I més, tenint en compte que veiem clar que aniria en els Rockets, no? Home, Pues s'ha quedat sense tots. La gent estava calenta a xarxes socials, tio. la gent, sobretot dels països que no es diuen Espanya, perquè a Espanya, de cop i volta, hi havia com una adscripció nacional a un equip navarrès com si fos la pàtria, saps? Com si Espanya per fi va a altura amb un segon equip. Aviam, nosaltres l'hem reclamat com a equip català, perquè és l'equip que Sí. més ciclistes dels països catalans Totalment. té, no? Pot fer un 8 sencer. O Jo crec que podria fer tot l'equip pel Tour, tot tio. l'equip, sí. O sigui, són 7 catalans i Joan Bou. I Jaume Guardeño, que és Val. alacantí? Val. Hòstia, no ho sé. Bueno, Computem-lo com vulguis. Però viu aquí. Sí, per això dic Sí. O sigui, tenen el repte. Jo crec que hem d'iniciar des d'ara mateix a l'etapa reina, campanya, si el Tour surt de Barcelona, que tots siguin del més a prop possible a Barcelona. Home, a veure, Edu Prades ha d'anar al Tour. Per ser Edu Prades. No, Ho direm en qualsevol dels que diguis. Clar, és que ho farem amb 8, és veritat. Mira, parlem què de més? Molenar, que Molenar sí. potser és un dels que anirà al Tour, no ho sabem, però ha fet un tercer lloc a la Marsellesa, Sí. una prova bastant d'esprint, guanya Cocart, vaja, semiclàssica francesa d'inici de temporada, està molt bé que estigui allà al davant, i tenim un altre del Caja Rural que ha fet un bon resultat, que es diu Jean Castellón, que ha fet top 10 a la Lula Tour. Ole! És a dir, primera general de l'any i torna a fer top 10 com feia l'any passat. És a dir, és increïble. Sí. Jugón, eh? Jean Castellón, jugón. M'agrada molt el Jean Castellón. Sí, sí. Home, Coneix el seu pare aquest any al Tour. és com ell? És a dir, el Jean Castellón és molt despert, molt viu, molt simpàtic. Sí, eh? M'encanta. Endavant. Molt bé, molt bé. Endavant, família Castellón, us estimem. Sí, sí. La veritat que sí que els estimem, tio. Nosaltres vam coincidir a la Vuelta amb la mare i un germà. I també són molt macos, tio. Estaven molt emocionats de Sí, veure'ns no, allà. vam viure una estona maca amb ells, sí. Què més? Marc Brustenga, Ojo, eh? top 10, el trofeu de Palma. És que tot és bo aquesta setmana, És que tio. jo no sé què els hi ha passat a la gent Ahir d'aquí. just vaig posar la tele i estaven llançant l'esprint i em vaig sorprendre primer de no veure Groenewegen, que sabia que participava, i vaig veure el Brustenga per allà davant. Bueno, al costat de Groenewegen va entrar. Sí, molt bé, tio. No, està fantàstica aquesta repàs de països catalans, però és que és tinc una setmana fantàstica. I llavors hi ha hagut altres coses interessants com que Jan Christen ja guanya. Polèmic, Christen, amb actituds una mica dèspotes, no? Actituds les que el seu talent mereix, és a dir, quan tu ets una persona que saps que guanyaràs més victòries que Del Toro l'any anterior, doncs, escolta, has de guanyar-te el lloc com sigui. I si només et penalitzen 20 segons, doncs aprofites. Però està ocupant el lloc d'Ayuso aquest any, està fent Algú ho ha de fer. el paper de... Algú ho ha de fer. Si no, seria un drama, això. No, però fora bromes, o sigui, no sé, una mica... Hi ha una que cauen i passa...
s'aixeca i li rastrega la bici amb un que està al terra. Vull dir, no el veu, està allà el veu. petit, ell mira endavant, ell mira cap al futur, cap a l'horitzó, saps? Ell no està pendent d'aquestes minucions. El Florentino allà també a la UCI. I després en els relleus que tira pel dret. És increïble. Jan Christian ens donarà grans tardes de glòria aquest any. Caràcter, Sí, riurem molt amb ell, però realment el dia important de la cursa va fer una bona remuntada i va acabar guanyant, així que la qualitat certament ha sabut demostrar el dia important. Molt bé. Sobre actualitat ja una mica de fang, no? També, Sergi, o no, a l'actualitat? Un moment, abans d'anar al fang. Evenepoel, sisplau. És veritat. És que clar, hem tingut debut de Evenepoel, ha guanyat les 3 curses que ha disputat, una contra llotja per equips, 2 fora, individuals, no? A on ha volgut, que Adrià Pèricas, per cert, Adrià Pèricas li va aguantar la roda uns quants metres. Sí. Enhorabona, Adrià, perquè realment la resta de gent era com un coet passant per un altre país o un altre planeta. Bueno, un moment, sobre l'Adrià d'aguantar la roda, ja, o sigui, no té el nivell, però té una mentalitat brutal. Tu acabar d'arribar i dir, m'agafo la roda d'aquest xaval. Què et sembla bo? El segueixo. Clar. Sí, no, increïble. I que Arne Mari també ha guanyat, per tant Red Bull a Mallorca ha dit Alemanya, Mallorca, aquí estem. Ha plantat la bandera com sempre. Arne Marit, jo el vaig veure també guanyar, bueno clar, va ser la victòria davant de Brustenga. Li agrada molt el plàtan. Això és bo, El plàtan, mengeu plàtan. Ens ho va dir. I Evenepoel té volta al País Valencià, que ells diuen Comunitat Valenciana, aquesta setmana. I llavors tenim 5 etapes i hi ha una crono que és perfecte per Evenepoel, són 17 quilòmetres, puja una mica a la meitat de crono. M'agradarà veure la distància sideral que traurà a la resta de ciclistes. Molt bé. Ara sí, cap al fang, si vols. Sí? No, però espera, que ara el Sergi està ficant la càmera bé, està fent de tècnic d'imatge mentre... Bueno, que ahir va tornar a guanyar un altre mundial... Porta, jo què sé, és molt pesat, tio. És molt pesat. Va desempatar amb Eric de Blaming. Ah, sí? Quan a mundials de ciclocross. Molt sobrant, massa sobrant, no? Bueno, la tònica de totes les curses que ha fet aquest any. O sigui, té un altre nivell. No, té un altre nivell. O sigui, ja la primera volta ja va passar primer i van agafar amb distància i després ja es va dedicar a conservar-ho. Detall així anecdòtic, els taulons no els va passar, diguem, saltant, sinó que va ser bastant prudent, és un tio molt hàbil, i així com altres sí que ho feien, doncs ell baixava de la bici i tornava a muntar. Va ser una mica prudent, potser el tio ha après de base de... Una de les últimes curses va tenir també com dos avaries també i no volia doncs, tenir sustos i res, és que és tan superior que no hi havia gràcia en aquest sentit en aquesta primera posició. L'al·licient era si pujava al mur o no? O sigui, si el pujava s'ha seguit, que ho va fer. Sí. Però que està bé, això. Va levitar, tio. Sí. I és que és un talent espectacular. Darrere, doncs una mica el relleu generacional de Tibor del Grosso i de Tibonis, que finalment Tibor del Grosso, doncs, tot i que semblava problemes a l'esquena o així, va ser segon, i Tibonis tercer, i per un moment doncs, vam estar allà molt il·lusionats perquè va haver un moment de la cursa que el Felipe Ors anava quart, destacat del 5è, 6è, i semblava inclús que ostres, que va per ells, no? Va per Tibonis, però li van fallar les forces a l'última volta i el va atrapar el grup de darrere i finalment va ser setè. Un fotiment de gent. Millor resultat, 40.000, malgrat ser setè, diria que és el seu millor resultat. Ostres, jo crec que si no he mirat, però jo recordo un 8è segur i setè... Vull que normalitzem el setè, però que segurament és el seu top. Cert era, et quedes amb aquell regust així una mica amarg al final perquè anava quart. Anava quart a falta de 3 minuts per acabar la cursa. Amb noies, cursa molt accidentada. Puck Peters, que quan anava davant es va fotre una nata espectacular. Finalment va ser tercera, aconseguir doncs, remuntar una mica. És un gift, i aguantar el... És un gift d'aquests del mòbil, ja, sí? la nata, sí. Perquè queda molt bé, o sigui, va parar, va estavellar-se davant de la càmera, tio. I fa la tombarella, sí. Shiri Mananroy també, quan estava així a les posicions de davant, també va caure a la zona dels taulons. I bueno, Lucinda Brand, doncs, dominadora claríssima d'aquest any, campiona del món, amb sailing segona. Destacar això amb les altres categories, doncs,
com sabeu, jo tinc predilecció per Kladonova, que va ser segona, una ciclista eslovaca que va ser segona a Sub-23, que ens sentirem molt a parlar, ja veureu. I res, així a nivell català no teníem gaire més cosa. Bueno, hi havia el Benjamín Noval, que va ser quart. Els júniors. I res, Kevin Suárez última cursa, com a professional, diguem. No has comentat, no?, que Ceylin del Carmen va ser segona? Sí, ho he dit, però jo no he vist que aprofitessis l'escletxa per entrar mort amb això. M'he despistat un moment, perquè totalment. És que va ser segona, Sí. Molt bé. Vale. Molt bé. Pues res, això, i ja s'ha acabat la temporada i fins l'any vinent, i ara doncs ja tots aquests ciclistes, la majoria d'aquests doncs, que han quedat per davant també competeixen en ruta, per tant els seguirem veient, i com sempre dic, crec que és pel perfil de ciclistes que són, crec que preparar la temporada de ciclocross més o menys, crec que et porta molts beneficis de cara a les clàssiques de primavera. Aviam si és veritat. Bueno, Van der Poel sempre demostra que sí. Li donem la benvinguda al Sergi. Sergi, què tal? L'altre Sergi, esteu Sergi cara a cara. Sergi Esteve, en aquest cas, com estàs, tio? Molt bé. Benvingut, encantat d'estar aquí. Ara ho pensava, dic, és la sotana del ciclisme. No, és broma. No, però és un referent i, ostres, fa il·lusió, i tant. Nosaltres també ens fa il·lusió i t'hem vist entrar amb una guitarra, tio. Sí, perquè forma una mica part del seu personatge. Del meu personatge, correcte, sí. Forma una mica part de la nostra manera de viure les bicis i el ciclisme, pues, i la meva afició a tocar la guitarra, doncs sempre ens hem emportat la guitarra per aquests Pirineus i per aquests Alps. Sí. I també tinc algunes cançons i... Sí. T'havíem vist en ràdio també tocant guitarra i fent cançons. Sí, a Ràdio Vilafranca, és veritat. La el repatxó, aquella tortúlia era mítica, allò. La tortúlia, és veritat. Sí. Tot plegat, vull dir. Molt mítica. I llavors dic, calla, agafa la guitarra i si cal, doncs ja tocarem, sí. Home, i tant. Doncs ens hi fiquem, no? Home, sí, jo crec que ja podem anar al gra. Anem a parlar d'anècdotes. Sí. Vinga, som-hi. Eli, som-hi. Va, doncs, Nico, Sergi, expliqueu-nos alguna anècdota que hagueu viscut en el món del ciclisme, que ja és el que dèiem amb el Nico abans, just abans que vinguessis, Sergi, que hi ha tan poca distància entre els professionals i la gent que anem a animar, que és un esport on, o sigui, Passen coses. passen moltes coses. És veritat, sí. Expliqueu-me'n alguna, va, tio. Sí, no sé, comencem cronològicament. Cronològicament, O sigui, no, perquè hem fet aquí un... Hi ha guió cronològic, Una o no? mica, sí. Hola. Bueno, jo crec que tot va començar... Perdó, Posa música de Tot va començar. Perdó, però No, han d'haver és moltes anècdotes per tenir guió cronològic d'anècdotes, Any 1740. Mola, això, Per quan el llibre? És que ja parlem de com uns... No, mira, aquí jo crec que la clau és que concretament el Tour, que ha sigut una mica el lloc on més vegades hi hem anat i més que s'ha concentrat una mica doncs l'afició que tenim pel ciclisme, La nostra... doncs una bona amistat i molts de riures i bueno, ha sigut el lloc on pràcticament s'han viscut més anècdotes. Després puntualment alguna Itzúlia, Vuelta a Espanya també, clar, Vuelta a Espanya. No és el mateix, però Vuelta a Espanya, i també el Tour de Flandes també hi vam anar. Però bàsicament és el Tour. I les 4 cosetes que hem fet així, que hem recollit, són del Tour, oi? Mira, pues la primera és de la Vuelta a Espanya. Però... Exacte, la primera prova va ser la Vuelta a Espanya. Jo crec que és com el més antic, no? Res, vam anar... Acabàvem al Pla de Baret, no? 2008, hem dit. I vam anar a animar allà, com sempre, tranquil·lament. I l'endemà va guanyar David Moncutí, no? I anava el Contador i el Valverde allà mano a mano. Sí. Clàssic Moncutí guanyant la Vuelta, Sí, muntanya. Clàssic, sí. I l'endemà jo anava a estudiar a Barcelona, no sé què, pujo al metro i veig en portada la foto del Contador i el Valverde. I miro bé, i en portada, i sortim nosaltres allà a la curva animant. Bueno, no és una anècdota, però fa gràcia. Però ja és un bon inici. Clar, perquè vens amb el subidon de la primera experiència, que seria 2008, i et veus allà i dius, hòstia, doncs mira, és veritat. I encara conservem les imatges, no? De tant en tant...
La goita. La tens, la imatge, Sergi? No, però... Estaves ensenyant aquesta. Ha dit un nom i ja està. Claro, és veritat. Has aprofitat la benentesa. Busca-la aquesta de la portada del Metro. La portada del diari Metro que t'ha passat ell. I recordo que, No l'ha passat. que també era de les primeres vegades que anàvem i nosaltres no som gaire d'esquiar, No les he pogut passar. però recordo que ens va semblar un portaco duríssim, no? I després, clar, No, bueno, vas és que visitant altres llocs i dius, bueno, doncs no n'hi havia per tant, no? Però, En aquella època no anàvem amb bici, la veritat. clar, és que hi ha un abans i un després, també. Anàvem amb la guitarra, Clar. amb la nevera plena... Amb els gin tònics. Si anàveu com aniríem nosaltres. Bueno, No? Seria una mica aquesta Sí, idea. I seria, és que nosaltres al Tour, estic pensant que clar, el debut que hem fet com a etapa Reina al Tour, un objectiu que teníem era que se'ns veiés i vam estar molt contents quan la gent ens va començar a enviar imatges us heu vist amb llaules d'això per la tele i no sé què. Imagina't sortir amb una portada. O sigui, això hem d'aprendre molt encara. I això és el seu Ui, pots debut. comptar. No, però això casualitats de la vida. O sigui, És el lloc exacte. sí. Llavors, el 2010, Volta a Espanya, arribada a Vilanova, anem a un bar abans que arribessin els ciclistes. Això a casa, jugueu a casa. Sí. I ens trobem per a Xavi Tondo. Oh, Xavi Tondo corria. sí. Sí. I vam estar allà És veritat, sí. xerrant, una amistat, i doncs, des d'aquell moment ens vam estar escrivint sempre i estava molt content. I una conversa allà, doncs, super... Això que et trobes... Ell veient l'etapa també per... Vale, perquè ell no competia. Xavi Tondo Sí, son pare. El pare. L'arribada. Hòstia. Sí. És que déu-n'hi-do, Sí. tio. I llavors, l'endemà, allà a Vilanova, un amic no sé com va trobar unes pulseres per allà pel backstage també, i vam estar allà, doncs, ens vam fotre fins, no? Tenia unes fotos amb el Purito anava de líder, tots, o sigui, a dintre, a punt de fer la sortida, nosaltres estàvem allà amb ells fent-nos les fotos. Vull dir... És molt guai la proximitat aquesta que comenteu, És veritat, És absoluta. És veritat. Bueno, Sí, clar, sí, sí. és que trobar-te el pare d'un ciclista que està competint en un bar, clar, en quin esport passa això? Tio? En quin esport passa? Bueno, el de la Minya Mal també te'l podries trobar. Clar, podria ser. Però aniria borratxo. I des d'aquell moment hi va haver com una certa... Bueno, que ens escrivien per Twitter, no sé què, no quant, Clar, que feia gràcia. Que llavors vam començar a animar el Xavi Tondo, fins que pobre. Sí. Sí, va passar el que va passar, sí. Sí. Tu amb això, Lluís, tens ull clínic, per localitzar familiars. Home, és que És a dir, tu arribades o sortides, Sí, dius, és que- aquella és la mare d'algú. Sí. O la Aquell nòvia, tal, la parella. O la I és- nòvia o els avis, I no falles, sí. Bueno, és que canten molt, clar, tio. I mola molt això, perquè hem coincidit amb molta gent que va seguint els ciclistes, Sí. no? I sobretot avis, gent que està jubilada, també pares, no? Oh, sí, avis però també. van seguint els familiars, tio. Sí. I relacionat amb Xavi Tondo i això, jo no sé per què tinc la sort que m'han tocat molts premis d'aquests de les xarxes. Participa molt, ho participa tot, ho jugues tot. O participava, no? Ara ja poder... I jo era de Movistar, al telèfon, o sigui, la companyia telefònica, i em truca un número desconocido, no el vaig agafar, i el segon cop dic sí, però no el podia haver agafat. Diu, t'acaba de tocar una... O sigui, t'ha tocat una visita dintre el cotxe amb una etapa de l'Itzúlia, Ah, tal qual? tal qual, amb tu i un acompanyant. Hòstia! I jo només m'havia de pagar el viatge d'aquí al País Basc, i era anar... José Luis Laguía. Hòstia, perdona, però va venir a sembla buscar- com una broma d'algun amic, no? Sí, sí. Com de dir, anem a timar el Nico, a veure si s'il·lusiona i va fins allà. José Luis Laguía ens va venir a buscar allò on havíem quedat, ens va portar a l'hotel on estaven esmorzant els corredors, vam esmorzar amb ells, que vam flipar del que arribaven a menjar, ens van regalar un mallot i un color de cadascú firmat, i vam anar tota la cursa dintre el cotxe amb el José Luis Laguía, a donar l'avituallament i a veure els diferents llocs, i després a l'arribada al pòdium, no sé què, no quanto, i ens va tornar a deixar amb José Luis Laguía al lloc on havíem. Hòstia. O sigui, la guia conductor de premis I amb telefònics tots de els Movistar. gadgets Movistar, després, no?, de collita, Sí, amb el sac ple de... És la típica cosa que penses que no toca mai, que li donen entre ells, Està preparadíssim, clar. Doncs, Doncs puc tu- dir que no. És que el Nico és especial per això, Sí, que no et toquin sé. aquestes coses, sí. No sé què més, Sergi. Bueno, mira, aquesta és molt graciosa, Aquesta. Sí. Aquesta és molt graciosa. Sí, teníem un problema, anàvem al Tour i no ens enteràvem de com anava l'etapa i tampoc hi havia megas d'aquestes, com es diu això ara? Que el roaming no existia. I nosaltres no teníem autocaravana, llavors veies No. tots els francesos avis allà amb l'autocaravana mirant l'etapa fins que passaven, però clar, era una mica complicat. I el Sergi va dir,
Vaig dir, bueno, doncs jo em pujo la bici, em pujo la tele, Però I com vaig la dir, tele? la tele, i vaig agafar la tele... Però no va pujar una tele així, no? No, la tele d'aleshores, i vaig dir, jo me la pujo, i segur que la podrem fer. Clar, òbviament, L'enxufo al cotxe no la vaig poder endollar, clar. Vull dir, dir... i tot el tour arrossegant la tele aquella que era el maletero. I aquests rient-se d'això. Però clar, El col d'Agnès, que és aquí darrere, sí, a l'Arieix. Si no vas trobar el lloc on poder els dir al final aquí sí que la puc posar. No, El cotxe, sí, que jo l'enxufaré. i tots, vinga, i que tinc un transformador, i tampoc, clar. En aquella època podien haver les teles aquelles petites. No, la de tubo llarga... Sabeu aquelles? Sí, les la que del menjador. que molts anys després la gent et donava, et dono una Sí, tele. que ja no sabien què fer. Perquè s'havien comprat. Correcte. Exacte, doncs aquestes. I això va ser graciós. El mateix dia que quasi... Sí. Hi havia l'Euskaltel i uns pobres d'allà... Empujen un ciclista de l'Euskaltel, no recordo el nom. No me'n recordo. No, amor. Si un ciclista et diu empujen, pues tu tu empujas. empujes. Vas fer un sprint allà amb el gin tònic, tot el que vaig poder. Es va deixar la vida. Llavors van sortir dos francesos superenfadats que em volien pagar. I el meu amic, que està aquí, tu creus que va sortir a defensar-me? No, jo aquest no el conec, i vaig fer... Va començar a mirar la tele, no? A veure, Estava amb la tele, estava carregant la tele, Em tio. vaig desentendre. Sí, sí. Però eren de l'organització, no? No, eren dos de que no se pueden tocar a los ciclistas. Una cosa que no s'entén. Els hi va regalar la tele i es van calmar. Han dit empuje, no? Clar, jo no toco els ciclistes mai, jo el respecto, però si es diu... Empújame. Estava a 500 metres de cordonar al port. I no sé si us passa, però en aquestes etapes, quan els hi veus la cara, o sigui, aquesta sensació d'estar tan a prop, aquella cara de patiment, saps quan et demanen empuje, no Home, estàs... n'hi ha alguns que sap greu, N'hi ha alguns que fan una cara de... Sí, de o que sigui, no han caigut poden i venen la amb seva la vida. sang i la cara marcada. No, i que aquests que et demanen que els empenyis no són els que van primers a l'etapa, Que són els que, per això. són els que porten 25 minuts. Autobús, o sigui, era de... Sí, remolc del tercer autobús, Em vull dir... m'estranya molt aquella... No Aquella sé. violència contra Sí, tu, sí. no? Aquella... I el meu amic... Pues... Jo vaig sortir a... No vaig sortir a defensar-te. Vaig dir, no ho conec, no, ja l'he poden enxufar. Ja. Molt bé, Mare meva. molt bé. Amb algun altre, sí, això, el 2015, el Tour de França Alps, per primer cop descobreixen els Glaciers de Montvernier, la cursa, Sí, Sí, que no podien passar els cotxes, perquè allò és molt estret, no sé si ho ha estat. sí. I nosaltres estàvem allà, quan acaben els Glaciers, diguéssim, abans d'entrar al poble de Montvernier, animant, i guanya el Bardet, no sé què, i el dia següent anàvem a... Com es deia l'altre port d'allà davant? Bueno, No pujaven a dalt, dels lacets? no, el dia següent, allà on el Floyd Landis va guanyar, crec que... hòstia. Aquesta és de premi, no? Sergi? Una estació d'esquí, Una mica més amunt. Disneylandis, a veure... Bueno, és igual, estem allà veient... que vam conèixer l'alcalde de... Sí, del poble del Nairo. Recordes? És veritat, és veritat. Sí o no? Hòstia, el poble del Nairo? L'alcalde del poble del... Del poble del Nairo? Sí. Però i com No sorgeix? sé què de la família, no sé què, perquè, bueno, no sé, estava allà i sí, el paisa, i sí, les autoridades, no sé què, sí, estava allà, sí. Sí. I llavors un home de la cuneta diu, no tornàvem de rosa i blau, diu, hòstia, sou vosaltres? Diu, sou vosaltres el què? Bueno, aquí, I ho surt de la portada del diari. Una altra vegada? Sí. No ho puc creure. Mira-la. Bardet guanyant a la set de Montvernier. I ojo al diari, I tots, però Ojo al ves, diari, de Dauphiné. De Dauphiné Libéré. Sí, però és que a més M'encanta. la foto sembla feta per algú de vosaltres, perquè sortiu tots, no, gairebé? Sí, increïble. Aquí, i aquí ens hi deixem la pell, com es pot comprovar. Sí. I la foto aquesta no li vau demanar al fotògraf o al diari que us l'enviessin o alguna cosa? Vaig enviar un mail, però no sé, no... La connexió idiomàtica. Però hi havia un fotògraf allà, que són les fotos més guapes que tenim, un fotògraf japonès o no sé què, ens va veure allà animant amb les banderes i ens va fer dos fotos espectaculars. Te'n recordes? És veritat. Que són per emmarcar-les. Són d'aquelles de... I aquestes les va regalar, sí. Ah, sí? Ah, molt bé. Hòstia, que guai. Sí, fotons d'aquells de dir, ostres, és més, sortim tots Sí. eufòrics, saps? Amb una alegria, aquelles imatges xules Sí. de grups d'amics xulos, aquella. Home, Escolta, m'ha vingut una cosa al cap, perdó. Al Tour de Flandes hi ha una noia que ens va fer fotos. Te'n recordes? Sí. Què ha quedat amb això? Pues les deu tenir penjades ella a l'habitació. Però que perquè li hem passat el mail i tot, no? Sí, és veritat. No me'n recordo. És que ara m'ha vingut el flash que ja l'he oblidat 100%. Sí, és veritat. No me'n recordo. Me cago en Déu. No me'n recordo. Sobre això de... Ara que veig tots els del Rapatxó, tio, és que per mi sou un referent, els del Rapatxó, tio.
A nivell de disseny, no? A nivell de tot, a nivell de disseny també, però És molt guapo. a nivell de volum de gent, a nivell de show, a nivell d'anècdotes, a nivell de... Fins i tot de... Nosaltres, així de clar t'ho dic, vam venir a la Exacte. a la cronoescalada del Rapatxó, un any que va ploure una barbaritat, una barbaritat, i m'ho vaig passar també que vam dir, hòstia, hem de fer alguna cosa aquí, tio. I vam trigar 5 anys, però... I vam trigar uns anys, però fem la peniscalada per la cronoescalada del Una Rapatxó. inspiració, molt bé. Molt No, bé. tal qual, tal qual. Sí, perquè pujava un amb un dinosaure, no sé si algú de vosaltres dos ho No. L'Oriol. I ja ens va quedar la idea de, home, doncs una cosa així, que la gent pugi disfressada, que pugi, saps, que tot això... Va ser molt guai. És un... Va ser molt guai. Què? Ah, no sé, aquí tenim un repertori. Sí. Vale, va, ensenya aquesta. A veure. Uns guants. Oh, aquesta és molt És que venen bona. material, eh? Aquesta és molt bona. Vale, uns guants del Quick Step. Sí, si us plau. Que semblen així falsos, però no, són No, són autèntics. Any 2017, Volta a Catalunya, Nevada històrica. a la Mussara, puja A la Mussara, sí. que acabaven a Reus, no? Mhm. Passant els primers, no sé si va ser el dia del defalliment del Frum, no? Feia un fred. Ah, sí, Feia sí. una Mítica, rasca. Sí. Pugen els primers, no sé què, pelotó, no sé què, autobús, puja un del Quick, dos del Quick Step, hòstia, l'Enric Mas, que just el coneixíem Feia poc, poc. Sí, clar, jovenet. i anàvem un altre, però que no el vam saber reconèixer, per anar a pixar, aquest altre anava Fos. tocat, fos. Llavors l'Enric Mas diu, escolta, teniu uns guants llargs? I el Pipo, sí, portava uns del Decathlon supercutre, i diu, sí, té. I l'altre diu, pues te'ls canvio. Te'ls canvio, es va donar això. I tenim, a canvi d'uns del Bueno, Decathlon... això és d'Enric Mas. Això, No, de no, Bambrila. Gianluca De Bambrila. Bambrila. Gianluca, potser? Sí. Gianluca Brambila, mare I diu, quan acabi l'etapa veniu a l'autocar a Reus i us els tornem. Clar. I tu creus que vam anar a Reus? Que volien recuperar aquests. No, era com el símbol de... Ja. I va fer molt de riure, no? De, mira, tenia uns del Decathlon i ara tinc aquests, saps? I llavors va parar l'Eusebi, un tuer. Efectivament. El mateix dia. Sí, i vam parar a parlar amb ell. I vam estar allà xerrant, perquè Mas Soler, clar... Sí. Ah, Mas clar. Soler. També és veritat que fem uns crits així una Sí, mica excessius, que- llavors tothom... Clar, s'hi fixen, sí. I llavors va S'espanten. acabar parlant del seu germà, no? Sí, és El veritat. germà d'aquí, de l'Eusebi o de... Que era porter, Ah, no, L'Unzué del futbol. però no és el germà. Sí, són Sí, germans. clar que és el germà. porter del Sevilla i porter del Barça, pues, Juan Carlos. Vam Hòstia, estar parlant no que ho aleshores sabia, era tio. entrenador del Girona o alguna cosa així. M'acabo d'enterar ara, tio. La família Unzué, molt esportista, tota. Sí. Hòstia. Sí. Vale, no ho sabia, I perdó. vam estar allà a la tertúlia fent unes risses, Marc Soler, no sé què... i tal. Sí, en Machín també, hem fet. Machín és culera, també. També, sí. Bueno, en fi, Sí. Amb Machín jo t'he vist fotos, tio. Ell la va... Sí, vam anar allà a xerrar amb ell... Però És molt, no sé molt què, cachondo, I la va Machín. penjar ell al seu Instagram. Diu, gràcies per la visita, chicos, no sé què. Penso, bueno... Tu sabràs. Molt bé, tio, molt bé. Molt bé. Sí, bueno, llavors, clar, jo crec que un dels moments més històrics de l'última època del Tour, no? La imatge icònica del Froome Sí. corrent pel Mont Ventoux. Aquí també? Aquí estàvem. Sí. bueno, no estàvem, no, va ser... No, és que... El O sigui, rotllo el veure córrer, Sí. davant vostre. No, aguanta amb la bici. El rotllo és... Nosaltres portàvem uns quants dies allà, per feina, i l'etapa s'acabava a dalt. Però amb la predicció del vent Sí. van retallar i s'acabava el xalet. Llavors, què No va sé si us passar? recordeu què va Tota passar la això. gent- Sí. Tota la gent que hi havia del xalet en amunt A baixar, va clar, baixar, sí. Taponada màxima, i això va fer que els vídeos mítics de que xoca la moto contra el Richie Port i li trenquen la bici amb el Froome, no sé què, hi havia uns del Rapatxó ja amb la gorra allà, i surten de la curva i veus el Froome corrent, i la bicicleta la deixa allà davant nostre. Sí, és que no, en el moment no ets Tinc conscient del 10.000 que euros, passa. 15.000 euros aquí. Sí. I llavors la va deixar allà i sí, vam estar amb la bici aguantant-la. Sí que m'està aguantant la bici de Froome, Que va parar un cotxe de Germán de Guill i la va posar darrere, Mirant el Garmin, tocant. el Garmin del Froome i... Sí. I fins que va passar el... no sé, ja era un... I què foto amb això? Era un despropòsit de cotxes, de gent, o sigui... Si tu agafes la bici i dius, bueno, perdoneu, que he de marxar,
Potser te l'emporta. Bueno, sí, el Garmin me'l tindria que haver quedat perquè la nit abans, amb tanta gent, ens van robar les bicis. Sí. Què? Llavors, Home, Hòstia, però llavors era com una mena... Era 14 de juliol... Era un festa intercanvi. nacional, jo crec Era un que sí, intercanvi. Mira, no sé. I llavors teníem allà a la feina un... perdó, és que em sembla excel·lent el fet de dir tinc això, vaig a tocar el Garmin a veure què està fent. Ho trobo brillant. Sense tenir-ne ni idea, Sense Clar, tenir... la gent que ho estigui veient a YouTube, ja el Sergi estava penjant les fotos, aquí a YouTube. Sí, digues. Els de Banyoles, amics nostres del Repatxó, estaven just... van empujar el Richie Port quan es van callar, sí. I nosaltres una mica més endavant, no? I això, no sé... Què anava a dir? Això, que era 14 de juliol, una gentada bestial, i ens van despistar un moment i ens van robar les bicis la nit abans. 2 bicis. Vaya putada, Sí, tio. Et confies, també. Vas al bosc a buscar, no saps, allà tots amb focs d'artificis, una festa, però algú us va aprofitar. Impossible, sí. I llavors això, a la feina teníem un exciclista professional, Juan Fuentes, el Saeco, Sí. i d'Igualada. ell coneix encara gent de no sé què i anava avisant els cotxes de l'Sky, tranquils que tenim nosaltres la bici, quan arribi l'últim cotxe Clar, aquí, tranquils que està allà... I li va donar la bici. Gent de confiança l'està guardant. Sí. Estava rebentada, està molt rebentada. Estava escardada, sí, pels tirants i... Sí. O sigui, és que dona la sensació que es dona un cop i ja està, però es fot una bona nata, no? Sí, una bona nata. Clar, amb pujada... Són molt fràgils, també, aquestes bicis. Ja. Clar, jo al seu moment pensava que era més que estava perdent la paciència i no sabia què fer, que no pas que la bici la tingués malament. Les fotos es veuen. Sí, després amb imatges sí. Hòstia, és curiós que amb pujada puguis fotre una nata així, tio. Imagina't la velocitat en la que va. És que imagina't la velocitat. És increïble. Bèstia. A més, el l'estil de Prum és que... Aviam, amb aquesta... Difícil superar aquesta, Jo crec que aquesta és... Aquesta és top, Aquesta és molt top. T'ho prometo, la imatge de veure el tio de groc, corrent. Home, és que... M'han canviat la les... bici. Hòstia, és que no donaven crèdit al que estava passant. És absolutament surrealista. I de cop i volta té la bici... Sí, la deixa allà. I la Game Boy, i allà, a tocar Clar, botonet. a veure com va això. El Tamagotchi. A veure com va aquest plàstic. Escolta, fem una pausa aquí per escoltar també anècdotes d'oients. Vinga. I perquè respiro una mica ells, que em porten ja moltes, i han arribat a un cim ja gairebé. Mira, jo vaig ràpid, n'he escollit 5, no sé si me'n deixo alguna. N'hi ha una que em va fer molta il·lusió, bueno, totes m'han fet il·lusió, Si ens en deixem alguna no patiu, ja ho recuperem al programa o quan sigui, que de vegades ens despistem amb això. Mira, la llegeixo molt ràpid aquesta perquè és una mica llarga, és del Salva i diu el titular, hi ha un titular perquè a Instagram no deixen parlar massa i després ja pots parlar més. El titular és el Tourmalet el 2018 em vaig trobar el Guillaume Martin que havia punxat. Ja està, només diu això. Després m'explica: me'l vaig trobar entrenant abans del Tour. Jo anava amb la família amb el cotxe i la meva bici al portabicis. Estàvem a punt d'arribar a dalt del Tourmalet per la vessant del Luz Sant-Sober. Em vaig trobar un ciclista que estava demanant ajuda perquè havia punxat, jo no el vaig conèixer, però vaig parar a ajudar-lo. Li vaig donar la meva càmera perquè la que ell portava de recanvi no s'inflava. També portava una manxa de peu al cotxe pel que em vaig oferir a canviar-li la càmera. Mentre jo feia de mecànic, estàvem parlant, ell parlava una mica de castellà. Total, que em diu que en unes setmanes corria el Tour. Jo vaig flipar. Em va dir que es deia Guillaume Martin i jo ben nerviós. Tot just acabàvem de comprar la revista del Tour, li vaig demanar que em signés la pàgina on sortia ell amb l'equip Guanti, que era encara de l'equip Guanti, i vaig veure que era el cap de files, i encara vaig flipar més. Em va demanar la meva direcció i al cap d'uns dies vaig rebre a casa el mallot que portava aquell dia, una càmera i unes fotos, unes fotos. Des de llavors, a casa nostra som fans del Guillaume Martin. I tenim un cert contacte. Llavors ens envia, crec que hi ha les fotos aquí. És bestial, És molt guai. Això és una super anècdota, Sí. Uau. I tenim les fotos aquí que les està penjant el Sergi del dia que l'ajuden allà al Tourmalet. Després hi ha una altra, clar, això avançant amb la història, diguéssim, fa 2 anys vam anar amb la meva dona a Normandia i vam estar dormint amb els seus pares. Tenen un allotjament rural... El Tegit no posa, no concreta. Aquell dia ens vam assabentar que el dia que el vam trobar al Tourmalet ningú parava a ajudar-lo i que portava molta estona parat fins que vam parar nosaltres. Sempre ens ho ha agraït molt i és molt bona gent. Llavors,
envia una foto, ves passant fotos d'allà, de les que ha enviat Sergi, envia una foto on han anat quedant després amb el Guillaume Martin, com per exemple s'han vist a Molins de Rei, el dia que va arribar a la volta, li vaig demanar que em signés els bidons de Cofidis, Guanti i el vostre. Hi ha una foto on té els bidons de la Tabarrina signats, que és aquesta. Xula, Xula. Hosti, tu, Xula. Ho veieu a YouTube, ho veureu bé, i si no us ho expliquem, que és xula. I després també li va regalar el mallot de guanyador de l'escalada de la Vuelta Ciclista a Espanya. I llavors ens diu que l'hauríem d'entrevistar un dia perquè és molt bon tio. Home, jo crec que això és insuperable. Home, Déu-n'hi-do, ja podem estripar el paper. Sí. No, però aquest vincle és brillant, que és, Clar, o sigui, és el que dèiem abans, no es genera en cap altre esport, això. No passa. Qui et trobes allà demanant ajuda? Més el tio segurament, és que honestament devia pensar, per fi algú que m'ajuda i faré el que faci falta perquè... Hosti, tu, que gran. Després hi ha el Narcís, que ens explica que la Volta 2021 va estar animant a Froome i Froome va parar i li va donar el bidó. Diu, hòstia, em fa una mica de vergonya perquè era el bidó d'Israel. Llavors diu, llàstima que el bidó sigui d'Israel. Però em va fer molta il·lusió aquesta anècdota amb Chris Froome. Després el Toni P diu que el Tour de França just va pillar el moment en què Van Aert esperava davant seu. Mira, ahí tens la foto, Sergi. Esperava davant seu per ordres d'equip a esperar algú. Resulta que el Toni P en aquell moment li dic, hòstia, però què vol dir parat? Diu, no, parat. Es va parar per ordres d'equip, parat, peu a terra, allà davant seu. I hi havia uns que estaven al costat del Toni P, que es veu que vivien prop d'on és el Bud, que és a Herentals, i van estar xerrant. I després ja li van... És sota cap? Hòstia, no ho sé on Està és, mirant, tio. jo també m'estava fixant, no ho sé. Diu que aquesta etapa l'hagués guanyat amb una pota. Que estàveu aquí, també. El Toni P. Sí, bueno, sí, jo estava aquí, sí. Bueno, estava aquí, no ho sé, però... Si és... Ara surt aquí darrere, aquesta foto, mires i... Però és ell. Podria ser, tio. Clar, estic per feina, Vull dir... Després el Chest en diu que a l'Apurito del 2021, em sembla també, a l'Apurito es va trobar amb el Perico Delgado i el va estar animant, el Perico Delgado, i l'Ivan Soler, que ens diu, soc veí del George Bennett. Yeah. I jo dic, hòstia, i què tal? I em diu, és molt bon tio, és un tros de pa. Fantàstic. Algunes de les anècdotes que ens han arribat. Seguim. Bueno, molt interessant. Sí. Molt bé, tu. Va, el casco. El casco. Aquesta és molt bona, tio? Sí. Aquesta em vas enviar un WhatsApp. Sí. Però ensenya el per davant primer. Un cas blanc. Un cas blanc, vale? Normal. Casc, sí. Casc, que curiosament és el mateix que tenim nosaltres. Bueno, uns quants es van comprar aquest mateix casc. Llavors estem parlant del Tour de França 2023, al Gran Colombier. Estem allà esperant uns dies abans i, hòstia, a la zona d'autocaravanes veig un casc blanc allà a la carretera. I jo, bueno, vaig a mirar, aviam que... Raro, no? I dic, hòstia, un casco com el meu. Llavors el vam aixecar a la valla, una mica, per si algú el passava a buscar. Però allà anaven passant les hores i ningú anava a buscar-lo. I pues... Ja no em vaig quedar al Garmin. Exacte. Em pertoca, si us plau. A darrere posa Lorenzo Fin, ¿vale? Amb una bandera italiana. Llavors, què fas? Que tu no sabies qui era. No, busques per Instagram, hòstia, Lorenzo Fin, corre amb un equip italià, jovenet, sub-20... No era ni sub-20, no sé. I intentem, però aquell Instagram no estava actualitzat. Qui et vindrà a buscar un casco, no? Ja. Això se'n va cap al Penedès, es queda allà al quarto dels trofeus. I a l'octubre... El quarto dels trofeus de ser ampli, I a l'octubre, però no sé si aquell any o de l'altre, no sé quan va guanyar... Bueno. Mundial Sub-23, campió Lorenzo Fin. Lorenzo Fin. Em sona això. Passo cap avall, llegeixo i Lorenzo Fin. I tens el casco, tio. Lorenzo Fin. I vas dir No, no li vas dir res. Ja havia prescrit. Campió del món, ja no vol aquest casco. Home, Lorenzo Fin, si ve a la volta, te'l podria signar, tio. Sí. Aviam si se'n recorda, això estaria bé saber. Home, m'hauria de saber si aquell dia estava preocupat ell. Fliparia, on va deixar el cas. Fliparia. Tu que sàpiga que ho tinc jo. Clar. Una crida que... Seria molt bo que diu... Hòstia, si ve la volta... Dóna mal que és meu, saps? Sí, però sí, deus tenir 1000 cascos. El meu casco! Que no me'l va pagar l'equip, no? Exacte. El meu primer cas. Hòstia, bona, tio? Trobar-te un casco d'un xaval que dintre uns anys serà campió del món. Bestial. Molt bé, molt bé.
No ens queda molt de temps i el Sergi ha portat la guitarra. Bueno, volia lligar el tema de la guitarra perquè l'any 2015, a Plató de Vale, que va caure un aiguat, no sé si us en recordeu, va guanyar el Purito. Sí. I jo vaig... Estàvem allà, sí. I allà vaig fer un concert, a dalt del Plató de Vale. Sí. Per americans. Però ja per americans. Per americans, eh? Per americans i anglòfons, sí. Gent de molts... Sí. Gent eufòrica, seguint-te? Bueno, no, mig, normal. I em fa gràcia dir que jo he tocat a Plató de Vale. I entre el públic hi havia Marc Soler, que... Exacte, entre el públic hi havia Marc Soler, perquè, bueno, és veritat. És amic, i ell encara era el primer any, crec, del Movistar, i estava entrenant per allà i va pujar a l'etapa. Amb la seva dona, la seva nòvia. Ens va deixar la bici, o sigui, vaig pujar la bici del Marc Soler per allà a Plató de Vale, i el cutre és que amb l'aiguat que queia, ell no anava preparat. Amb què va baixar al port? Amb una bossa de brossa. El xubasquero, tio, o sigui, saps? Va caure un aiguat. Sí. I el Sergi va tocar allà. I vaig tocar. Sí. Hòstia, I si voleu que en fem una cançoneta. Oh, sí. Una reproducció d'aquest moment. Mira, mentre prepares la guitarra... Aquest, no? Aquest. Lligat amb això, el bidó. Un bidó de l'UAE, eh? Guai. Sí. Res, Vuelta a Espanya 2025. Aquesta sí que sé que és. Morradero, no? Tot cremat, tot no sé què. I bueno, estàvem allà esperant també, per qüestions de feina amb un altre noi que és de Sitges. Bé, amb el Marc Figueras, el sello ciclista. Sí. Doncs ell grava molts vídeos i va començar a gravar i venia el Marc Soler i jo pensava que m'anava a donar el bidó i cabron va fora i em va fotre el xorrazo d'aigua a la cara. Això Instagram... Una imatge que va córrer com la pólvora. Sí, li van demanar, jo què sé, Eurosport, si podien fer servir les imatges de... Bueno, no sé, tot allò, i surto jo amb aquella cara de... Il·lusionat. Ja li tornaràs. Ja li tornaràs. Amb el Marc Soler també heu sortit, no? Al Repatxó, no? Sí, també va venir també a fer una diada i el Sergi li ha fet una cançó, el que passa que avui diu que no la vol... Avui no vol tocar el Marc Soler. I ens has portat, mentre el Sergi també afina la guitarra, què ens has portat, tio? Bueno, coses que Per ensenyar-nos, a veure... T'han anat tocant, eh? Mira, un mallot verd del Tour, d'entrada. No, del Dauphiné, això. Ah, de Dauphiné, vale. Firmat per... Aquí la divisió. Jo és que ja me l'has dit. Casper? No. Ah, no, és el... JM, és per... Comença per Y, no? I és... Impi. Ah, Impi, és veritat, Impi. Sí. L'Ari l'Impi. Això em va tocar per Twitter, Hòstia, tio, però toca tot a tu, tio. Espera. I un mallot groc firmat per aquí. Per Pogacar, xaval. I què fas? Pogacar. I aquest d'on l'has tret? De Twitter, també. Però què dius, tio, però... Un concurs de Twitter, sí. D'això de retuiteja i no sé què? Hòstia, tio. O sigui, si jugues toca, de vegades. Bueno, mira, És increïble. Hòstia, tio. El museu. Espectacular. Hòstia, increïble. No sé, hi ha més coses, però és que... Bueno, bé, explica. Mentre ell està amb la guitarra, explica. No havíem anat mai al Giro i el 2013 pujaven al Galibier i van dir, anem d'expedició a veure el Giro. Vam anar divendres, dissabte i diumenge i vam arribar el divendres al migdia allà a Sant Joan de Morien i pugem avui a Galibier perquè donen pluja o no sé què, el pugem a la tarda. No pugeu que està nevat, no sé què. Bueno, el cap a dalt, amb tota la neu i abans del túnel final tallat ja per neu perquè no sé què. Bueno, vam gravar, ho vam penjar a la xarxa i... Explosió, no? Movistar, fent el retuit, Laura Meseguer, Euskal Televista... Així està el Galibiera... Sí, clar. I no es va arribar a dalt. O sigui, el repetxó... O sigui, gràcies a vosaltres, no? Sí, una cosa bestial. I el diumenge no van pujar al Galibier perquè nosaltres havíem anat abans a representar, no? Que estava de tot, que no es podia pujar. Hòstia, que fort, M'encanta. tio. O sigui, no ho diu el Giro, sinó ho diu el Repatxó. Això ho veig. Vam quedar flipant, o sigui, hem penjat el vídeo i esclar, mira, fins aquí hem pogut arribar, no? Joder, tio. Sensacional. El tema és, o sigui, sempre aneu almenys alguna cursa a l'any? Sí, bueno, ara jo per feina al Tour vaig cada any, sí. Vale. Que fa 11 anys ja. Llavors per això també és... Clar, que tens més números, perquè tens més números. porto els dies allà, Clar. a la carretera esperant. Llavors,
Sí, sí. passen coses. Sí. Vale, molt bé, molt I bé. algun lloc que hagueu anat que no siguin aquestes que heu citat fins ara? O sigui, Tour de Flandes, les Tres Grans, algun lloc així més extravagant? A Roubaix hem estat diversos cops. Val. També. Varios cops, Sí, bueno, jo un d'aficionat i 3 per feina, sí. Hòstia, tio. I no, al Mundial de Ponferrada podíem haver anat, però no hi vam anar, clar, el que ens quedava més a prop, però no. Això passa. És veritat. Sergi, què tal? La paternitat també fa que tot es compliqui sempre. Té el micro posat, el Sergi, o no? No té el micro posat encara. Ah, espera, s'està preparant. Perdó, que esteu fent set de... Sí. perdó, jo no estava atent i estic flipant ara. I l'última, si voleu, així... Sí, i tant, i tant. relacionada, al Pub d'Oest 2022 entrem a un bar, una cerveseria, a demanar una cervesa, i el meu company, el Marc Benàs, mira aquest d'aquí, quines cames té, aquest devia ser ciclista, no sé què. Parlem amb ell, sí, no sé què, Nicolás Roig. Home, Hostia, sí, mañana salgo a fer una volta en bici, si voleu quedem a les 8 i vam anar al Coll de la Serrena, tots a fer... amb ell, Amb ell, amb ell, i des d'aquell dia que mantenim contacte i ens anem escrivint i això parlant, i ara he descobert que està per aquí. Sí, està aquí a Molins. I avui quasi bé. Sí, avui quasi bé. Quasi bé, eh? Quasi bé. Li he escrit i diu, però no estic passant els millors No, dies i ho hem aplaçat. No era el dia avui per Molt bé, Nicolás Roig, però fantàstic. sí, però està per aquí. Perquè ell treballa pel Tour de França també. Sí? I fa allò que grava els últims metres del... Això m'encanta. Però què vols dir? Que va amb bici i fa... El Perico. Fa un Perico Puerto, però de metres finals o de... L'últim port... 3 quilòmetres finals, i és així, hi ha una corba aquí, aquestes Un coses. guapo, no? És guapo el tio, eh? Ben És un guaperes, plantat. Vale. Ben plantat. Té un bon nom. Sí. Clar, o sigui, és un guaperes, té un bon nom, el que passa que de la família és el malo. Clar, és que... tenint en compte que quan son vingui pare... aquí si ve, li dic. comences així, tu. Tu comences així. Digue-li la cara. Li dic... El Sergi està preparat o no? Està preparadíssim, jo diria. Falta un micro de veu. Espera't un moment que te'l porto jo des d'aquí, no? O no? Està el David Però col·locant-ho. el David està muntant un set. No, en un moment. O sigui, un moment. En un moment. Increïble, eh? Jo no sabia que podíem fer això. Enfoca'l. És que no sabíem com És que funcionava. no sabia- Pensàvem que podia tocar la guitarra aquí davant. No? Vale. Però escolta, perquè ara convidem a músics, no, també? Increïble. Això m'està agradant molt. Increïble, tio. Sap greu És pel que, David, però- és que tant el Sergi com el Nico, tu també és músic, tio. Sí. Rumba? Rumba també. Però, També diu. Bàsicament, A veure. Sí. però mola el que feu. Mola. Hem tocat aquí al Foment de Sí? de Reis. Quan? Fa anys, sí. Tio, a veure si et veiem aviat. I propers bolos i això? Havíem de tocar aquí al Carnaval de Molins, però al final no sé què ha passat. Ha sortit? Ha passat alguna cosa. I el proper bolo que teniu? Ara al febrer tenim 2 de privats. Vale. Que també fem aniversari. Vale. Això, Que guai. Sí. Molt bé, Nicolás com us Roig. dieu? 7 de rumba. Set de rumba. Clar. I us envies, sí, clar. Mira, veus que ara creuen cables aquí. Connectant. Home, Nicolás Roig, tio. Podria contractar-vos, tio, Nicolás Roig, a set de rumba. Bueno. Todo se andará. Ja ho tenim, això, o què, tio? Sí, ja ho tenim. Ara, mira, ja sentim el Sergi des del Ara set. ja ho tenim. Improvisat que ens ha muntat el David, que grans, tio. Els tècnics de so de Bueno, del meu superampli repertori... Quanta estona tenim? No. Què tenim, Eli? 5 minuts. 5 minutets. Vale, doncs llavors farem una cançoneta que es diu el Col du Tourmalet. Perfecte. Coll del Tourmalet, que és una mica un petit homenatge en aquella muntanya tan mítica que tan lletja també, perquè francament quan la puges des de Campant dius mare de Déu, però tan mítica, que hi ha tant de ciclisme a les seves entranyes, i també una mica un homenatge a tots els cicloturistes que la intentem pujar alguna vegada. Bueno, doncs no sé si ja puc començar, sí? Endavant, quan vulguis. I no ets la més bonica, ni enigmàtica ni estricta, i no tens el gir perfecte ni la foto de postal. No et mereixes tants elogis, pocs poetes t'han cantat, i qui ho ha fet t'ha odiat i estimat a parts iguals. Però el teu nom tothom el coneix.
I comences tan tranquil·la, sense grans pendents que estiren per obscenes galeries als meus músculs fatigats. Queda tot un món encara i amb 30 pinyons posats. Abandono tota ombra de coberta vegetal. I per fi ja es veu la Montgí. Penseu-hi, haters, i tuiters de sofà, proveu de ciclar sense vomitar i potser, només potser, podreu admirar l'agonia de pujar al coll del Tourmalet. Hi ha unes llames que em saluden entre blocs de ciment i pluja, telecadires com fantasmes que em conviden a marxar. Que la glòria fos tan lletja tot tenint-la a tocar. La fa encara més intensa, ja es veu l'estàtua i el bar. I ara sí que em puc morir. Penseu-hi, haters i tuiters de sofà, proveu de ciclar sense vomitar i potser, només potser, podreu admirar l'agonia de pujar al coll del Tourmalet. L'agonia de pujar al coll del Tourmalet. Olé, voilà! Bravo! Molt bé. Jo crec que em pot fer una altra, no? Sí. Va, No m'ho digueu dos cops, no, un altre ja acabem, però sí, l'altre segur. Vale. Ara s'ha posat de moda aquesta cançó, Sí, però en el seu Tu moment la vas fer? jo... Bueno, ja ho veureu, és una versió. Va. és una versió, Aquesta que has exacte. fet ara, no? És... Aquesta és handmade. Sí, Handmade, sí, eh? aquesta sí. Hosti, tu. El que passa que, clar, vinc he gastat la veu avui. Això de la docència. Va, doncs som-hi. La coneixeu tots, La Tornada. Sí, i us animo a cantar-la. I com a mínim fer lo, eh? D'acord. Si ara tinc bici, serà perquè t'estimo. Si tinc els gadgets i fins i tot el Garmin, no hi ha derrames que vull que ens separin. Obre'm el teu cor i veuràs que t'estimo. Tinc l'Eurosport i tot el teledeporte, les primaveres, m'enganxo a les llambordes i a les Ardenes. M'estimo abans que el sexe, que seguis amb mi a veure junts les curses. I quan arribi juliol no facis cas i vine que anirem en rulot a veure la gran bucle i dormirem abraçats. I cada dia ciclada entre valls i muntanyes i un amor infinit. Quan et depiles i treus tota la llana i amb el moreno estàs irresistible. No vull que pensis que estic desesperada, és el que sento quan et calces les cales. Així que pensa que tots aquests esforços són evidències. Ja t'ho vaig deixar caure pel Zwift el dia d'aquella gran ventada. Si compto els batzes serà perquè t'estimo. I quan arribi juliol no facis plans i vine que anirem en rulot a viure la gran bucle i dormirem abraçats. I cada dia ciclada entre valls i muntanyes i un amor infinit. I quan arribi juliol no facis plans i vine que anirem en rulot a viure la gran bucle i dormirem abraçats. I cada dia ciclada entre valls i muntanyes i un amor infinit.
Nico, Sergi. Estem fora de temps, Eli? Sí, estem fora de temps. Nico, però Sergi, és moltíssimes gràcies per venir els dos. Xou d'anècdotes, de música... La setmana que ve podeu repetir, si voleu. Sí, home, sí. A tota la resta de la gent. Estigueu atents aquesta setmana, que us oferirem podcast especial Volta Ciclista Catalunya, que es presenta el dijous per la tarda, a les 6 de la tarda a Viladecans, i divendres tindreu podcast. Va, vinga, va. Que vagi molt bé. Adéu. Visca el ciclisme!